Bones, Domingo Tomàs, regidor de festes de Tortosa i unes festes de la Cinta 2022 que tornen, podríem dir que sí que enguany en tots els actes i tot el més destacat que podem trobar a les festes. Com estem? Bueno, doncs estem molt bé, amb moltes ganes de començar les festes i sobretot molt il·lusionats, molt contents, molt satisfets de tota la feina feta per tal de poder oferir-li a tota la ciutadania unes festes que no solament recuperen allò que fèiem el 2019, sinó que crec que al final hem acabat anant un pas més allà i hem fet unes festes molt, molt grans, molt, molt populars, de molta qualitat, molt equilibrades i en les quals tothom tindrà els seus espais de festa major. Que hem començat parlant amb l'alcaldessa de quines són les ganes que té Domingo Tomàs de començar aquestes festes de la Cinta. A veure, com són les teves ganes de començar? Bueno, jo crec que amb l'alcaldessa heu hagut parlar de les ganes que té Domingo Tomàs de que passin les festes, perquè això representa que ho has pogut executar tot i que tot haurà sortit bé i com tots volem. I per un altre costat també suposo que es devia referir a les ganes que en té, en este cas, la ciutadania, la gent de Tortosa, de totes les edats, eh? Vull dir, perquè al final l'any passat vam poder celebrar la Cinta, l'any anterior també, però vam poder celebrar en coses molt acotades i molt marcats pel que es podia i pel que no es podia fer, no? I en esta franja d'edat tenim uns grans damnificats i és que va ser determinant no poder programar activitat segurament per als joves, no? Per a esta franja pues, de 16, 17, quasi 30 anys, que certament en la programació de la Cinta de l'any passat i de l'anterior els hi faltava esta part de fer tard, d'arribar a casa estar a la matinada, de poder-se relacionar, i per fi això ho hem pogut recuperar. I a la vegada també l'altra franja d'edat damnificada en la programació del que ha estat marcat una mica per la pandèmia ha sigut la nostra gent també més gran, que no han pogut gaudir de determinats concerts, d'actuacions tradicionals en el marc, per exemple, de les jotes, que els agraden molt, i tot això aquest any definitivament també ho hem pogut recuperar, no? Per tant, molt, molt contents de recuperar aquesta essència popular i participativa de les festes de la Cinta. Unes festes de la Cinta que, com ja hem començat parlant en música, no?, perquè hem pogut veure, i unes festes de la Cinta on que tenim grans personatges, no?, grans artistes de renom a nivell del país, com pogués ser 31 Fam, com pogués ser Miqui Núñez, els Catarres, també tenim a Lil Dami, no?, però també tenim, bueno, també a Tortosa ha volgut fer ressò tots aquells ebrencs, no?, i tortosins que siguin artistes, no?, com pogués ser Miquel Segarraban, com pogués ser Montse Castellà, les princeses, les dames d'Espanya. I tot això, no?, què en vol fer Tortosa? Què vol transmetre, no?, cap a la gent, bueno, cap als joves artistes d'aquí al territori? S'ha volgut mantenir un equilibri, com dia abans, no?, afortunadament la programació de festes mos permet dibuixar i publicitar el que podem acabar dient, o que els mitjans de comunicació acabeu difonent com a caps de cartell, que són aquestes formacions que en àmbit nacional o en àmbit estatal, recordem que també portem dins del marc de la gran festa Imagina, hem decidit portar una actuació de Los Rebeldes. Per què? Perquè encaixava perfectament de dir, en lloc de portar un grup que faci versions, portem un original, no? I per tant, mos consta que més enllà de les grans actuacions, com has dit, de Miqui Núñez, de Lil Dami, dels propis concursants de l'Eufòria, de la Clàudia Xiva i del Pep Muntanyola, que al final hem acabat configurant, i és una cosa que mos ha sortit al final, vull dir, hem acabat fent una nit pràcticament d'Eufòria, però havent començat los deures fa molt de temps, perquè si jo ara dic aquí que tenim a Miqui Núñez pràcticament aparaulat des de fa 3 anys, vos ho creu o no vos ho creu? Claro, no? Queda potser en dubte, no, això? Per tant, aquestes coses a vegades no són casualitats, sinó que veníem treballant de llarg, el que passa que el temps ens ha fet coincidir en que hem acabat tenint aquest producte tan, tan extraordinari i que me consta que els fans del programa Eufòria pues, ja estan com a bojos esperant el dia 2 de setembre, el divendres, per tal d'anar al parc i vamos, vull dir, fer molt gran este acte. No? I hem creat la marca Tortosa Sona. Tortosa Sona vol ser també una mica un reconeixement al talent que tenim a la ciutat, als joves majoritàriament que participen d'aquestes formacions musicals, i hem agarrat a tota aquella gent que té una formació estable i en gira. Segurament ens hem deixat alguna gent pel camí, que potser pues, fan assajos i han fet alguna actuació esporàdica. Això és una cosa que comença, és una cosa que arranca. Per tant, les festes de la Cinta l'any que ve es tornaran a fer i Tortosa Sona necessitarà altra vegada
grups i és una oferta que hem d'intentar seguir difonent, no? Perquè al final acaba sent un premi, és un premi per a determinades formacions poder actuar al Passeig Central del Parc en el marc de les Festes de la Cinta, però és un premi per a determinats artistes poder actuar en un espai com el que estem ara, a l'absis de la catedral, que és un dels espais més emblemàtics en aquests moments i que millor sona de tota la ciutat, no? Per tant, jo penso que este equilibri de programació en el marc de la festa o la plaça del Carrilet, just a tocar del parc, que hi ha uns grups que, previ al concert d'aquest cap de cartell, que podria ser Catarres, no? Actuen a la plaça del Carrilet, com és el grup d'Obscens, una versió, una gent que es dedica a fer rock, un gènere pues, no habitual, avui en dia podríem dir, però que els viejos rockeros aguanten el lloc, no? I precisament també el retorn d'un grup mític a Tortosa com és Dragon Rapid, no? Una formació que va causar furor i només cal posar-te a buscar quatre coses sobre Dragon Rapid i quan veus una mica el que van fer aquesta gent en la seva època te'n dones compte de la petjada que han deixat i que encara avui en dia és molta la gent que t'acaba dient allò de «Ei, Domingo, molt bé allò de Dragon Rapid», no? Vull dir, per tant, a vegades les coses que tenim a casa, pues segurament hem de cuidar-les i hem de donar-li pues, el tracte que li donem enguany. Un ressò, no? Podríem dir, hem de donar un ressò com el que estem donant enguany a les festes de la Cinta 2022. Com bé comentat el regidor, hi ha molts actes, hi ha molts concerts de moltes persones que podem descobrir aquí la Cinta, però explica'ns una mica com estarà distribuït aquests concerts i aquestes actuacions. Bueno, podríem dir que tot pivota sobre uns espais que hem acabat consolidant, que els tenim molt, molt identificats i, com vos dia, la festa pivota tota en el que és la zona de l'Envelat del Vall, el recinte exterior del Teatre Auditori Felip Pedrell, en el qual hi acabem fent les tres nits de ball, on cada una de les nits se fa l'homenatge corresponent a les pubilles grans o a les pubilles petites, no? Tenim tres grans nits de ball d'orquestra, en l'orquestra Alaska On Tour, en l'orquestra Pennsylvania, que també són de Tortosa, enguany li tocava a Pennsylvania, alternem un any Pennsylvania, un any l'orquestra Cimarrón, i després el dia del ball de les pubilletes, el dia de la Cinta, que fem ball amb l'orquestra, en este cas, nova etapa. Per tant, orquestres molt consolidades dins del panorama també festiu i de ball i de molt de nivell, no? Per un altre costat tenim l'escenari central del parc, en el qual és el lloc on tenim els concerts estel·lars, no? Començant el dijous, arrenquem en quatre formacions locals, tota una declaració d'intencions. Este Tortosa Sona és qui dona el tret de sortir dels concerts de la festa major de la ciutat i concretament seran Dames d'Espanya, Carabé, Miquel Segarra en band i també Elma. Per tant, arrenquem en gent de casa, jo penso que d'una manera també molt potent i molt forta, i en una barreja també, a la vegada, crec que molt atrevida d'estils, només a l'abast de ciutats que tinguin pues, un cert número d'habitants i que pugues d'alguna manera conviure i omplir tots els estils que es proposen, no? A partir d'aquí, el divendres, al mateix parc, la nit Eufoparc, que l'hem batejat així, en la que tindrem l'actuació dels exconcursants d'Eufòria, Clàudia Xiva i Pep Muntanyola, seguidament l'actuació del Miqui Núñez, que a la vegada és la persona que ha fet també la cançó de... que interpreta la cançó de l'estiu, i d'altra banda també tancarà la nit d'Eufoparc l'Ildami, component, també membre del jurat del programa Eufòria. Després, a partir d'aquí, ja passaríem al diumenge, en quant als concerts al parc, amb l'actuació de Catarres, com he dit abans, i l'actuació també d'una formació local, com són els Gitanets, en la col·laboració de Sikus, cantant de Sabor de Gràcia, i en la col·laboració d'Ultimíssima Hora, i això és una primícia perquè no està al programa, de Quique Pedret, que sembla que farà alguna col·laboració i alguna participació també pues, divertida i desenfrenada amb els Gitanets, no? I tot això combinat també en un apartat d'espectacles infantils. Hem volgut que aquest espai on estem, l'Apsis, sigui el punt també on els més petits tinguin un lloc de cabuda, de sentar-se, i tenim el dijous actuació de la formació Xiula, una formació que està donant un resultat extraordinari
a nivell de país, en moltíssimes actuacions. Després tenim l'actuació de Club Camp, una formació local que també ho està donant tot a nivell de territori, i són moltes les actuacions i seguidors que hi té. I després ja, en l'apartat infantil, passaríem també al Passeig Central del Parc l'últim dia, combinat també amb la xocolatada, el posterior Cosuiris, activitat desenfrenada de carrer, en tindríem la formació Rigui per Xics. No? Tot això, com dia abans, combinat en que la plaça de l'Ajuntament és el lloc on es realitza l'acte del concert tradicional de la Banda Municipal de Música, és el lloc on ja comencem també, en un plat molt fort, en col·laboració amb el Montepío de Conductors, l'actuació, en este cas, en la pròpia Banda Municipal de Música de Tortosa, en esta actuació de tribut al Nino Bravo, no?, amb el Serafín Zubiri, i, per tant, jo crec que és una engegada de festes també molt, molt, molt potent, no? I la plaça de la Catedral, que també jugarà un paper important, perquè és el lloc de sortida de la missa del dia de la patrona, del dia de la Cinta, és el lloc de l'entrada principal de la processó de la Mare de Déu de la Cinta, també el dia de la Cinta, el diumenge, però a la vegada el dissabte es converteix en el punt de trobada de l'inici del Banc Cavalcada. Hem volgut que nanos, gegants, cucaferes, tots aquells elements del nostre seguici festiu més tradicional, que ens dona també identitat, hem volgut fer esta concentració a la plaça de la Catedral per acabar posteriorment també a la plaça de l'Ajuntament. Per tant, com podeu veure, unes festes que estan molt concentrades en tot allò que fa referència al parc, a la zona exterior de l'auditori, les atraccions que estaran també a l'habitual passeig de les bicicletes Avinguda Lleida, i d'altra banda també esta petjada que mos dissa, esta part més cèntrica de ciutat, en la plaça de l'Absis i la pròpia plaça de la Catedral. I recuperant també un dels aspectes més solidaris de les festes de la Cinta. Recuperem l'ofrena de forma presencial, on totes les entitats podran sortir, i mantenim també este recorregut que se surt des de la plaça de Mossèn Sol, la plaça del Rastre, fins a arribar també al Parc Municipal Teodor González. Tot això adobat amb un gran circuit de penyes, molt participat, en el qual em consta que en tenen moltíssimes ganes i pels quals mos fa també moltíssima il·lusió haver pogut presentar este programa de festes. Déu-n'hi-do, un programa de festes que està, bueno, replet d'activitats culturals, d'activitats d'oci per a totes les edats, que és molt important, no?, tenir per a tots els públics, des dels més petits fins als més grans, poder disfrutar d'aquestes festes de la Cinta 2022, que com ja hem dit al principi, han estat unes festes que, bueno, seran com el retornament, no?, a les festes en plenitud d'actes i de tot. Moltes gràcies, i bueno, una altra cosa que li voldríem preguntar, ara que ha parlat de penyes, que en breus anirem fins al Parc Teodor González per parlar allí de penyes, però abans preguntar-li que em consta que el programa de festes hi ha participat tothom al moment de dissenyar-lo, al moment de pensar quines activitats poden ser millors per a tots els tortosins, tortosines i totes aquelles persones que vulguin vindre a veure com són tortoses en festes. Bueno, hem intentat, des del Departament de Festes, hem recuperat totes aquelles relacions, totes aquelles converses que manteníem en diferents actors actius de la ciutat, i per tant hem parlat en pubilles, hem parlat en penyes, hem parlat en artistes, hem parlat en associacions culturals, hem parlat en entitats veïnals, i en tot això hem pogut acabar configurant i posar damunt de la taula, a l'hora de fer la programació, tot allò que se'ns havia anat aportant. Per tant, hi ha hagut gent que ha participat directament en reunions amb el propi Departament de Festes, hi ha hagut gent que ha participat també directament interpel·lant i participant en converses en la pròpia alcaldessa, i jo l'únic que puc dir és que tenim unes festes que són molt grans i que seran possibles gràcies a l'esforç i a la implicació de moltíssima gent. Des del Departament de Festes ens hem sentit absolutament recolzats per tots els departaments de l'Ajuntament, principalment també per l'alcaldia. L'alcaldessa ha estat molt posada damunt de tota aquesta organització de les festes, i això és una d'aquelles coses que et fan sentir molt orgullós, perquè a vegades també els regidors de festes tenim una responsabilitat sobreafegida, no? I a vegades la gent se pensa que podem anar sols i que tot ho fem nosaltres. No? No, els regidors de festes som la cara visible d'un moment de celebració, d'un moment d'alegria a la ciutat, però en definitiva és una feina d'equip, en la qual en aquest cas tant l'alcaldessa com jo hem treballat junts, plegats, per tal de poder acabar tancant
tot allò que havíem anat parlant amb els diferents col·lectius de la ciutat. Doncs moltes gràcies, Domingo, regidor de festes d'aquí, de Tortosa. I vosaltres ja ho sabeu, després de tot el que ens ha explicat Domingo d'aquesta programació de les festes de la Cinta 2022, trobo que no mos cal saber res més per a que hem de saber de l'1 al 5 hem de vindre aquí a Tortosa per a disfrutar-les. I ara marxem per a conèixer, veure com estan els gegants, les gegantes i tot el bestiari d'aquí de Tortosa per a veure si estan preparats o no per a les festes de la Cinta.